Gràcies, moltes gràcies. Bueno, ha sigut tremend. Només volia donar les gràcies. Per mi això ha sigut un regal. Em sap greu pel Martí, que pobret està amb el Covid allà a Barcelona, però jo he disfrutat com un camell. És a dir, una abraçada ben forta, com ha explicat el Víctor. Això és la cloenda de la compactada, de la simfònica. Vam començar al setembre, també estava jo per aquí. Vam fer una trobada
corda sola, que vam fer la Simple Symphony de Beethoven, allà pel mes de setembre, que fa molt de temps, i com deia el Víctor, és un curs raro, estàvem confinats, encara feien classes online, no ho sembla, no? Tot això, 9 mesos. Jo mateix no vaig fer el concert de Nadal de l'orquestra de nivell mental perquè estava amb Covid. Va vindre la Núria a substituir-ho, no ho sé. En fi, després es va fer el mes de febrer o març un cap de setmana de treball amb l'orquestra també, encara sense vents, però vam fer amb cor, vam fer l'Stabat Mater de Reinberger, si recordeu, el mes de febrer, encara feia fred i tot. Amb el cor de conservatori, el cor de conservatori. I després, doncs, hem acabat amb la Simfonia Inacabada. No és una conya de les del Martí, que ho podria ser, però és una sinfonia inacabada, però com podeu haver escoltat, d'inacabada no té res. Senzillament que només té 2 moviments, com sabeu, les sinfonies acostumen a tindre 4 moviments. És una de les primeres grans sinfonies del repertori, que és Schubert, ja estem en la plena romanticisme, ja veieu el gruix de l'orquestra. Ja fins al classicisme normalment no hi havia ni trombons, ni hi havia tanta gent a l'orquestra, eren orquestres més petites. Aquesta és una de les primeres sinfonies que està tot al complet, aquí només ens faltaria els 2 fagotts, que estan míssics, però en teoria ja havia fagot, però no en tenim, i faltaria la tuba, però encara no, quasi no estava ni inventada. Però vaja, és un obrote, és una sinfonia tremenda, exigent per la corda, els que estem acostumats a estar a l'escenari i sabem que s'ha de treballar per tocar això. I bueno, i està aquí també cansa el joc. Són 2 moviments, però es va quedar així inacabada perquè ell va voler, perquè no és que es morís. De fet, aquesta és la sinfonia número 8 i després se'n va fer una altra, que és la número 9, la gran, que es diu la Grande, la Grande Great. És la novena, té 9 sinfonies igual que Beethoven i de fet Schubert era un... Ara seria un follower de Beethoven, era un admirador seu. Tremendo, em sembla que va morir un dia després, no sé si un dia després o un any després, però era contemporani de Beethoven i s'admirava mútuament. I això també hi havia mòbils, ni YouTubes, ni aquestes coses. Però era una cosa, una adoració tremenda que tenia Schubert amb Beethoven. I aquesta sinfonia, lo gruixuda que és i lo grossa que és, recorda no les primera i segona de Beethoven, sinó de les grans a partir de la pastoral cap amunt, que són tremendes. Bé, com és tradició de sempre fa el matí, i a mi també fa molta il·lusió, no m'agradaria acabar aquest concert, a part per la calda que fa, sense convidar els companys, alumnes, que avui acaben el seu 6è. En especial atenció a la Clara, que la Clara ha deixat d'anar al seu viatge a Firemus per quedar-nos amb nosaltres i no perdre's la darrera sessió sinfònica. M'he dit una xuleta perquè ho queria tants per no voler de mancar. Començaré per la corda, no per res, perquè per algú va haver de començar. Ja tenim la Clara, que ja l'he dit, la Patrícia, també, la Patrícia, Victòria, el Pau, tota la corda no s'hi música, no? I llavors tenim la Luna, l'Enric, la Clara, el Pau, i diria que no deixo de no? A veure, és el vostre darrer concert, però bueno, el 90% dels que esteu aquí sentats me'l segresto a Rasquera el dia 11 de juliol, o sigui que... I els que no venen a Rasquera encara podem fer algun tràmit. Encara tenim alguna baixa. Algú podem... D'acord? Moltes gràcies. Us farem una mica de vis, home.